A Mataró hi ha un taller de circ per persones amb diferents tipus de discapacitat intel·lectual. Aquí, cadascú pot desenvolupar la seva creativitat i demostrar el que és capaç de fer. El primer dia que em vaig passar, se van quedar així. I, collons, no pot ser que aquest ho passi sense caure. El circ obre les portes a un món sense límits. En aquest taller s'aprèn fins i tot a desafiar les lleis de la física. Només cal entrenament, esforç i motivació. No són tan diferents i nosaltres, si segueixen les mateixes disciplines que nosaltres ens podem imposar, ells també són capaços de fer-ho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, endú! Actua. Cada any, l'Associació Taller d'Idees de Mataró i el col·lectiu de circ Cronopis organitzen un curs de circ per persones amb discapacitat intel·lectual. Tot va començar l'any 2008. Me'n recordo les primeres xerrades amb en Jordi, no? que dèiem, hosti, quin tipus de classe fem? Clar, tampoc coneixíem els nanos, no sabíem exactament quines limitacions podien tenir. Per passar pel cable ens havíem plantejat de fer una línia a terra amb un guix o amb un celo, i el primer dia vam muntar el cable. O sigui, el primer dia vam veure que això necessitem aquí més xitxa. I per tant estava bé donar-los una oportunitat de que demostressin ells fins a on podien arribar. El Jordi i la Marina estan acostumats a crear els seus propis espectacles de circ i cabaret. Però ara volen crear-ne un amb els seus alumnes. Es titularà El Gran Bodorrio. Tenim una idea nosaltres d'espectacle. Que sigui un casament. Temàtica un casament, és a dir, que hi hagi el nuvi, la núvia, els pares igual dels nuvis. El cambrer, una opció per tu és el cambrer, i una altra és que facis de disjockey. Perquè després del casament hi ha una mica de festa, i llavors igual pots fer de disjockey. Una mica proposem també veure què els hi ve de gust fer, no? Però també veiem una mica què se'ls hi dona més bé o què té més possibilitats a nivell també de que funcioni a nivell artístic, no? Que veniu i sou com els cosins del nuvi o així, perquè pugueu així fer un brindis i llavors fer una cançó. Oh, voilà! Que això hi pensava que us agradaria, també. Hi haurà moments per tot. Igual un rato sereu cambrers... Exacte, pot ser que siguis el cambrer i el disjockey, ¿vale? Los primos de la novia. Tirar la pilota amunt i encertar-lo. Bé, això ho hem de fer unes quantes vegades. Vale, llançar la pilota amunt. Bé, molt bé, ja en tens una. N'has de fer 10. Vale? Molt bé. Clar, hi ha les dues coses, no? El fet d'actuar d'alguna manera com teatre o pallasso i, a part, el fet de l'habilitat, no? D'estar allà, tirant la pilota, traient-se el barret i agafant-ho 10.000 vegades perquè el dia de l'espectacle et surti. Esto hay que entrenarlo. Al Quique le sale y al Oriol le sale porque lo han hecho muchas veces. L'any passat us en recordeu i ho va haver de practicar moltes vegades perquè li caia també moltes vegades. La tires amunt i entra. El circ no és una sola tècnica, sinó són moltes i per tant s'adapta a molt tipus de gent amb unes capacitats diferents. Des de psicomotricitat fina fins a força, flexibilitat, concentració, esforç. I el risc és la gràcia que té el circ envers altres arts escèniques, no? Que estàs a sobre el trapezi i, hosti, si caic, no? Té un punt de tensió, de risc, que tens aquesta motivació d'autosuperar-te. No es plantegen tant si poden o no poden, ells fan. És guai perquè tiren. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 4. David Fuster, si pasas así de lento, igual te da un mazazo en la cabeza, ¿eh?
i te tira les patates braves. No tots els hi surt malabars com el Quique, o no tots poden pujar al trapezi com l'Oriol perquè té aquest braç, però és trobar la seva figura dintre de l'espectacle, la seva figura dintre del grup de circ i la seva figura dintre de la societat. El Quique és l'alumne avantatjat de Cronopis i a vegades actua en solitari fent malabars. El seu pare té un taller prop del circ i a les tardes el va a buscar. Ui, hem millorat amb això, que no vegis, Carlos. I... dos. El Quique no caminava, que jo me'n recordo que agafava una pilota i la feia botar com a 30 dècimes de mil·límetre al terra, però a una rapidesa de cosa increïble. 2, 3, 4, 5, 6, va! Bueno, Quique, que malo. Jo no sé fer-ho. Quan jo et digui última, el 6, te la tires per tu, et tires que faci 2 voltes, l'agafes i va, molt bé. Anem a provar-ho? Sí? Per aquí a casa corria un vídeo del Cirque du Soleil, que hi havia un tio d'un número d'un tio que es va tirant les pilotes i se'ls va posar a l'esquena i mirant el vídeo va començar a fer anar les boles i d'aquí va començar tot. I llavors doncs, va ser allò el típic, pues, què li comprem al Quique? Compra-li unes boles. Què li comprem al Quique? Compra-li unes billes. Què li comprem al Quique? Compra-li un diàbolo. I de tot això ho ha anat provant i com que li agrada, pues, ho ha anat fent. 4, 5, 6. Última, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Que no m'has sentit que et deia l'última. No, per què? 1, 2... Jo me'n recordo que deia, hòstia puta, dic, no podria jugar mai a pilota. Sí, perquè... I dius, joder, sí que ha canviat. 4, 5, 6 per tu! Xoca! Bien! Ara sí que ja podem jugar. El Quique té 24 anys i és el petit de 3 fills. Els seus pares van saber que tenia la síndrome de Down quan va néixer i sempre l'han tractat igual que els seus germans. A veure, els límits no n'hi ha. És cada vegada una miqueta més. Vale? Per exemple, ell no és capaç ara de llegir i escriure. És el que no és capaç ara. És l'únic que puc dir-te que no és capaç. De llegir, si és la Coca-Cola o les coses que li interessen, sí, eh? D'escriure tot el que li interessa per anar-se a buscar al YouTube, també, perquè s'ho apunta, tota la història, després ho tecleja i tota la història. Al revés, Quique. La cuchilla per sota. Sí. Vale? Les rampes aquí. Sí. Vagi, papu. Tu li agafes i dius, porta'm les alicates. I a mi m'ho torna a vis. Com que no et diu que no ho sap, perquè una persona et diu, unes estanalles no sé el que és, papa, com són? Digue-m'ho o ensenya-m'ho. No, ell no va i prova. Diu, a veure, si ho el divino. T'agafa i t'ho porta, diu. I a vegades et fa cabrejar. A vegades sí que et fa cabrejar moltes vegades les coses d'aquestes. Perquè dius, hòstia, collons, Quique, però si això ja ho saps. Hòstia, si no, per què no me dius que no ho saps? Però bueno, com que et cabrejar és poc. Falta una barra d'allà. No, és amunt. No, allà. L'altra, al costat, aquesta. Jo crec que la integració és més important pels demés que per ells mateixos. Tens que tenir en compte que jo vaig a les cases i entro amb ell, ningú mai t'ha dit hòstia, ¿cómo se le ocurre venir con un deficiente a montarme una ventana? No, ningú, tot el contrari. Li donen propina, que a mi no me'n donen mai. Hòstia, sí que... Aquests nens tots tenen mancances. El que fa de saber és important o es pot viure sense amb aquesta mancança? Perquè, clar, jo també tinc mancances, eh? Els membres del taller de Cronopis estan una mica nerviosos. Aquesta tarda tenen classe amb un gran mestre del circ, Tortell Poltrona. No sé si heu vist que alguns igual el coneixeu ja, no sé si tots el coneixeu o no, alguns segur, perquè en Josep sí que el coneix, que avui ha vingut en Jaume, en Tortell Poltrona, que és un pallasso professional. Vol dir que cobro?
A mi el circ m'aporta i m'ha portat una forma diferent de viure, de relacionar-me a tots els nivells. O sigui, m'omplen molt la meva vida i, a més, m'ha donat la possibilitat de conèixer moltes coses. A la Terra, que és una pilota rodona, que és on estem nosaltres pujats, hi ha moltes forces. Hi ha l'equilibri, què té l'equilibri, que sí? L'equilibri, hi ha la gravetat, no? I el circ el que fa és intentar que aquestes coses no passin. I per això els malabars sembla que siguin fàcils, però és molt difícil. Jo vaig començar a fer malabars així, amb 3 pilotes així, i cada dia feia una miqueta. Tot el circ està vinculat amb els vectors, amb la força de la gravetat, amb la força centrífuga. Per tant, és una cosa que és molt universal i que tothom pot entendre. Llavors, això serveix per coordinar moviments, per coordinar gestos, i a més ells tenen molts problemes de tipus gestuals i posicionals, i per tant, per corregir una mica o intentar ajudar amb això també serveix. Jo el que vull provar és de veure què fem quan ens cau la pilota. Hi havia un grup de malabaristes molt bons que quan els hi caia la pilota feien com si fossin andalusos. Els hi anaven fent malabars, tac, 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 i els hi la pilota feien ai, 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 i els anaven fent tot, ole, ole, ole. Hi ha moltes disciplines del circ que són complicades de fer, però que no tenen resolució. O sigui, clar, la pilota cau, perquè és que si no caigués no existiria tampoc els malabars. Trobar solucions per aquestes històries que tard o d'hora et venen et dona la capacitat de poder estar allà sapiguent que encara que et caigui no faràs el ridícul, sinó que te n'en sortiràs. Tots al ple. I ara ens posem tots un nas de pallasso i ho tornem a provar? Va? La tasca que fa el Jordi la Marina és d'aquelles que és de cum laude. A vegades ens anem a buscar referents de gent autèntica que està fent coses a la Patagònia i els tenim a Mataró i a molts altres llocs, perquè no són només ells. Tota aquesta quantitat de gent que es dedica d'una forma soterrada a fer aquest tipus de col·laboració, per mi quan parlen dels catalans de l'any sempre són ells. Per ser un pallasso jo crec que s'ha de ser gran, s'ha de ser honest, s'ha de ser generós i s'ha de tindre moltes ganes d'aprendre. Aquest punt, que per mi és quan la vida és genuïnament més bonica i més autèntica, ells el conserven. I per tant a aquest nivell estan molt més preparats i són molt més sencers que nosaltres, que estem, com diu la paraula, adulterats perquè ens hem fet adults. M'han dit que un dia d'aquests feu un espectacle que vindran les vostres famílies, és veritat o no? O sigui que molta sort, Abans de fer un espectacle, amb tots els artistes del circ, ens posem junts i ens donem tots la mà. Veniu. A mi m'ha semblat de tremenda utilitat haver passat aquesta tarda aquí. Encara que els veiem que són molt diferents a nosaltres, no són tan diferents a nosaltres. Si segueixen les mateixes disciplines que nosaltres ens podem imposar, ells també són capaços de fer-ho. Els assajos del Gran Bodorrio no paren. Els artistes de Cronopis ja fa temps que practiquen cada tècnica nova. Però ara toca posar-ho tot en comú perquè l'obra surti bé. Ens posem amb el pal? Tots amb el pal amb equilibri perquè us faci la foto. Pal amb equilibri al cap.
el que per tu és supernormal, ara surts tu i et poses aquí i fas això, perquè s'ho aprenguin. Treu les mans a poc, David. No. Hi ha coses que són amb equip, no? Coses que fas a 2 o a 3 o grupals, no? Fins que no tens tots el pal al cap, doncs hem d'estar aquí. Hem d'aconseguir que tots estiguin al cap. O sigui, jo haig de portar el meu gra de sorra perquè funcioni. I fer com si tinguéssim el plat xino. Que pari el barret i ens el tornem a posar. I 1, 2 i 3 amb el barret. Vale! Ara ho tenim tots amb equilibri. Foto, Lluís! Traiem el barret. 1, 2, 3. Els discapacitats que ja fan coses, o sigui, que ja tenen vida social, que van al SOI, que fan tallers, que fan coses... O sigui, es nota, és guai de fer coses amb ells, però sobretot amb els que han fet menys coses durant la seva vida és quan es nota més. Però a poc. Aixeca el braç, encara que estiguis passant amb el pal, aixeca el braç i el cap, la mirada, endavant. Vale, molt bé. Molt bé. Bé, Josep. Molt bé. El primer dia que el vaig passar, el Jordi i la Marina se van quedar així. Dic, collons, no pot ser que aquest ho passi sense caure. Se van quedar sorpresos tots dos. 1, 2. La primera vegada a la mà del Jordi. 4, 5, 6, 7... I després, ja, llavors, com ja tenia la pràctica, ja anava jo mateix. Vale? Treu un peu. T'aguantes superbé. Amb el peu aquest a fora, prova de canviar del pal de cantó. Molt bé. I ara camina. Molt més tranquil. De l'altra manera ho saps fer, però així molt millor. Jo us declaro marit i muller, però ben fort. Vull dir que ho diguis cridant. Vale. Anem a provar-ho sense pal unes quantes vegades? El Josep és un dels casos a mi que m'ha donat més... M'ha gratificat més, no?, el seu procés, diguem-ne, perquè no estava acostumat a prendre decisions, sinó sempre era la mare o algú de la família que li deia el que havia de fer, el que podia, el que no. I en aquest sentit, jo he vist que li ha donat molta seguretat a aquest nano, al circ. Diu que la Marina ho vaig fer molt bé i el Jordi també va dir que vaig fer molt bé i ja està. Ara que els tenia aquí, els tenia de coberta, t'ajudo. El grup ha treballat fort i s'ha guanyat un descans. Avui aprendran sense moure's de la cadira veient els professionals del Circ Reluí. Un dels més emocionats és l'Oriol. No hi ha pallassos. Ara aquest és un pallasso, mira. Diu que quan surti el de blau li hem de fer Quan surti el de blau hem de fer Tu vas enrere en el cable o no? No, que fan? Tu fas això en el caure o no? Nosaltres no podem fer així. No, ho podem provar un dia si volem. A caure així? Amb un matalàs a sota, Ja això sí que ho fas tu, Els aprenents del curs de cronopis i el taller d'idees ja saben què és gaudir del circ des de la graderia. El seu repte ara és posar-se a l'altra banda, pujar a l'escenari i fer gaudir el seu públic. S'acosta el moment de l'estrena.
El grup està fet un sac de nervis, però tants mesos d'esforç han valgut la pena. Tot està a punt perquè comenci el gran espectacle del circ. El Josep ens explicarà com estava avui a primera hora. S'ha pres una tila. S'ha pres una tila i tot. I li ha anat bé. Sí, ara estàs més tranquil. Ja hem repassat l'espectacle unes quantes vegades durant tot el dia. En David Fuster no semblava que estava molt nerviós. Sí, una mica. Què notes? Tremola alguna cosa? Tremola. Et tremola tot. Estàs com un flam. Tu, Manolo, estàs nerviós o no? No, però no pares d'anar al lavabo. Per què és això? Els altres anys fèiem una mostra, o sigui, ara entres tu per aquí, passes pel cable, vas i fas això, ara et fem tot això, i no havíem preparat mai una cosa amb personatges, no? I ara aquest any que estem fent un casament, que hi ha dos nuvis que es casen, que tu fas ara de públic, que ara tu puges al trapezi, tires l'arròs, no sé què. Tothom té tot el seu material controlat. En Quique s'hauria de vestir ja de núvia. Ara et vestirem de núvia. Tenim una mica de por perquè pot ser que cohibeixin, i realment cohibeix, no és com els nens que prepares una moguda, estan allà a tope amb tu, però llavors surten els pares i estan allà més tímids. Vinga, va! Mira que guapa aquesta núvia. No vols que et pintem els llavis? No. Els has trobat? Està guapíssima. És molt interessant per nosaltres també el fet de que vingui la família a veure'ls i per ells també és superimportant, la família, amics, no sé què, o sigui, l'autoestima, el reconeixement al que estan fent. Quan els veus amb ells, no? Veus l'Oriol així que se l'emociona màxim quan està, que li dius, ostres, la setmana que ve, ells està tot el curs preguntant quin dia vindran els pares i els dius que la setmana que ve i llavors ja està cada vegada més emocionat i quan és que només falta una hora ja està ja a tope. Vull dir, només per això és perfecte. He vist la teva mare. Sí, ha vingut. Nois, la mà, David Fuster. David, la mano. A veure, nois, estem nerviosos. Hi haurà molt de públic. Vale? Gent que coneixem i gent que no coneixem. Però no passa res. Si ens cauen, recollim les masses i tornem a començar. Si caiem del cable, tornem a començar. No passa res, vull dir, tornem a pujar i seguim. Igual que hem fet en els assajos, que ho hem fet superbé. Vale? Sí, va, una, dos i tres. Amb tots vostès comença l'espectacle El Gran Bodorrio. Un aplaudiment pels convidats! Un aplaudiment pel Nuvi i la mare del Nuvi! El moment que els veus amb escena és perfecte per ells, o sigui, ells creixen i això és guai, o sigui, veure en Quique que puja a l'escenari i si volgués, o sigui, si pogués i el públic volgués, si estaria hores. I sí senyor, Lluís! I comencen a fer-ho, veuen que la gent riu, que la gent aplaudeix, que no sé què, i és com una pilota que va fer uah, no? I acaba sent un moment supermàgic que és espectacular, realment. Tenen un art diferent, però de natural, no? I el fet aquest de sigui natural és com superpotent. David Fuster! Passant pel cable! Un fort aplaudiment! El circ enganxa, o sigui, puges a l'escena i disfrutes, en vols més. Trobo normal que ells necessitin aquesta, però no com a persones discapacitades, sinó com a persona.
Vaig conèixer el Quique i ell va sortir amb les seves 3 pilotes, amb el Diàbolo, amb un número de cintes, però ell va ser bastant fantàstic. I som amics. I jo només sé fer 3 pilotes, ell en fa 4.